Hola, sóc la Carla i avui entrevistem la Marta Llobet, que és estudiant d'infermeria. Hola, Marta. Hola. Què tal? Vale, primer de tot, com són les classes d'infermeria i les pràctiques a quins hospitals es fan? Doncs a les classes del grau d'infermeria utilitzem diferents metodologies. En primer lloc, doncs, tenim la classe magistral, com sempre, on el professor explica, però també tenim altres metodologies com seminaris i simulacions. Les pràctiques es fan als hospitals de Vall-d'Hebron i Can Ruti i també hi ha pràctiques al CAP. Vale, perfecte. I quant dura el grau d'infermeria i quines especialitats es poden fer? El grau d'infermeria dura 4 anys, com la majoria de graus, i després pots fer un màster o pots fer l'EIR. Amb el màster seràs expert en una àrea d'infermeria i amb l'EIR seràs especialista. Vale, perfecte, Marta. Doncs això és tot. Moltes gràcies. A tu, adéu. Adéu.